I el que proposem en aquest avantprojecte de l'Avinguda Primavera és mantenir, per suposat, la circulació de vehicles, això és evident, però guanyar vorera, guanyar arbrat, és una via que actualment té, com et deia, és una de les vies principals tant de vehicles com de persones caminant, però en canvi les voreres són voreres estretes, no tenim arbrat, per tant creiem que la ciutat ha de caminar cap aquí com estem fent en altres zones de la ciutat. No? El que proposem aquí és ampliar voreres amb arbrat, la instal·lació d'un carril bici bidireccional, mantenir els dos sentits de circulació i una línia de serveis que és important perquè és la que ens ha de garantir a nivell d'aparcament, càrregues i descàrregues, les parades dels busos, dels taxis, els contenidors d'escombraries i per tant amb una secció que jo diria que és ideal per un carrer com aquest, sobretot amb el guany de les voreres, no? Que és el que ens ha de permetre que la gent circuli en millors condicions.